Hola, gràcies per estar a la roda de premsa del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa, en el que sí que volíem fer bàsicament referència al debat i votació del ple extraordinari del proper dia 16, en què el Parlament debat una proposta, entre d'altres, del nostre grup parlamentari, que conjuntament amb Convergència i Unió, Esquerra Republicana i la CUP hem presentat en el Parlament per tal de debatre en el Congrés el traspàs de la competència per organitzar referèndums i poder, per tant, organitzar una consulta i convocar una consulta amb la data de 9 de novembre, tal i com va estar acordat entre aquestes quatre forces polítiques el passat mes de desembre, amb un acord sobre aquesta via per anar al Congrés, sobre amb quina proposta de pregunta formular-la i amb quina data. Per nosaltres aquest és un debat molt important, i és un debat sobretot que el que posa és a l'inici, a la celebració i a la possibilitat de convocar aquesta consulta el dia 9 de novembre d'enguany. És també l'emplaçament al govern espanyol en un diàleg concret. És la petició de diàleg no dels catalans només, no només de les forces polítiques, sinó del Parlament de Catalunya, en el Congrés espanyol, una petició concreta de diàleg perquè aquesta consulta es pugui fer acordada. I és, a més, una petició en el marc constitucional i legal que la pròpia Constitució ofereix, que és el traspàs d'una competència que a la que ja s'havia recorregut anteriorment, quan, per exemple, en el debat de l'Estatut o en la pròpia redacció de l'Estatut, el traspàs d'aquesta competència per celebrar referèndums hi era, i també va ser avalada en aquell moment per la majoria del Parlament. És, en el marc legal que tenim, fer possible allò que és possible i depèn de la voluntat política, que és la celebració d'una consulta. Aquesta consulta ha de portar per alguns a la independència, per altres a un canvi en el model de l'Estat, a la majoria per un canvi de les relacions entre Catalunya i Espanya, i probablement tots aquests objectius passen per canvis constitucionals, però el que no requereix un canvi constitucional és que la consulta es faci, requereix voluntat política. I aquesta és la petició que s'inicia el dijous amb el debat en el Parlament i que ha de tenir una segona part amb el mateix debat, amb el debat d'aquesta petició en el Congrés el més aviat possible, com a mínim al nostre entendre i per part nostra. És, a més, un debat necessari perquè, tot i que preveiem, i hem sentit a dir el Partit Popular, però també el Partit Socialista Obrer Espanyol, que es negaran al traspàs d'aquesta competència, i tot i que podem preveure un no en aquesta votació, no deixa de carregar-nos de legitimitat precisament en el Parlament català i a tot el procés de la consulta el fet de fer allò que és legal, que és constitucional i que hi ha una majoria política i social que avala, que és fer aquesta petició. I no entenem, molt particularment el Partit Socialista, però també tots aquells que demanen abans un acord abans de fer la petició. Perquè si haguéssim de tenir l'acord del govern o l'acord de les majories abans de presentar iniciatives polítiques, senyors, aquí només governarien els governs i limitaríem a l'oposició o a tots aquells grups minoritaris a tenir capacitat d'iniciativa política. Per tant, seria entregar en aquest cas el procés de la consulta i les aspiracions nacionals de Catalunya al veto del Partit Popular, que si es nega a parlar-ne tindria el veto a poder parlar de qualsevol qüestió o a poder avançar en aquesta qüestió. Per tant, ens carrega de legitimitat fer aquesta petició, anar al Congrés. Des del nostre grup parlamentari sempre vam dir que era necessari fer aquest debat en el Congrés espanyol, entre altres coses perquè la petició de la consulta per Catalunya és també un debat democràtic en el Congrés espanyol. És també una apel·lació als límits de la democràcia o de la interpretació democràtica en el Congrés. I per tant és també un debat que cal fer en el Congrés. I per tant, insistim, és un debat que carrega de legitimitat el procés que hem engegat a Catalunya i a les decisions que en puguem anar prenent. Però és també un ple important perquè s'ha fet des de la unitat, perquè és des de diverses forces polítiques que hem defensat i defensem postures diferents que hem arribat al consens en diversos aspectes, també el d'aquesta via, el d'inici d'aquest procés amb la via en el Congrés, deixant de banda probablement alguna part
de les nostres propostes, deixant de banda el full de ruta concret de cada una de les formacions polítiques, proposant-nos d'acord en allò que és comú, que és unitari, i en allò que fa avançar aquest procés, i en allò que potser no tan ràpidament com alguns voldrien, però sí molt més sòlidament fa possible o fa més possible que aquesta consulta es pugui realitzar. Així és com valorem i així és com defensarem que aquesta proposició de llei s'hagi de votar en el Parlament, tingui majoria per fer-ho i es debati el més aviat possible en el Congrés dels Diputats. I lamentem que en algunes de les valoracions que estem veient al llarg d'aquests dies, al projectar-se precisament en aquest debat, compti més la prioritat de cada partit que no el full de ruta compartit perquè aquesta consulta o perquè tot el debat sobre aquest procés a Catalunya tiri endavant. Aquesta, com deies, com ho afrontarem des del nostre grup parlamentari, sabent que és un debat que neix precisament d'un acord unitari, que és important perquè legitima les decisions que es puguin prendre a partir del seu debat i perquè apel·la a la voluntat política, perquè és perfectament legal i constitucional el traspàs de la competència perquè Catalunya pugui convocar un referèndum tal com està establert el dia 9 de novembre.